Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Cada cop hi ha menys població estrangera a Terrassa. És una tendència que va començar fa 4 anys i tot sembla indicar que s'està consolidant. Així, si més no, ho reflecteix l'IDESCAT, l'Institut d'Estadística de Catalunya. El descens de persones estrangeres a la ciutat es va iniciar el 2010, l'últim any en què va haver-hi un augment. En 4 anys, el nombre d'immigrants ha baixat en més de 4.000 persones. Ho expliquem de seguida. Serà, però, després de conèixer el més destacat d'aquest dilluns. Ho fem en el següent sumari. Desmantellen un magatzem clandestí d'objectes sostrets a camioners situat a la plaça de la Mediterrània. L'operatiu de Mossos i Policia Municipal ha detingut dues dones d'un clan familiar. Terrassa ja té el llibre blanc de la cultura que recull propostes d'entitats locals. Aquest divendres s'ha presentat oficialment durant la primera nit de la cultura davant de representants de les arts escèniques i plàstiques, la literatura i l'audiovisual. El Terrassa ha guanyat per 2-3 el Sant Feliuenc i torna a creure en el play-off. Els agarencs amenacen la quarta posició, ara a només 3 punts. Doncs bé, els equatorians són el col·lectiu estranger més nombrós a Terrassa, però a la vegada el que ha viscut un descens més important en els darrers anys. Les últimes dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya evidencien el descens de la població estrangera a la ciutat en aquests últims 4 anys. Cada vegada hi ha menys població estrangera a Terrassa. És una tendència iniciada fa 4 anys i que sembla que s'està consolidant segons les últimes dades facilitades per l'IDESCAT, l'Institut d'Estadística de Catalunya. A 1 de gener del 2014 a Terrassa hi vivien 27.568 estrangers, 1.807 menys que un any abans. Aquesta xifra suposa un 12% del total de terrassencs, un percentatge inferior a la mitjana catalana però superior a l'espanyola. El descens de persones estrangeres a la ciutat es va iniciar el 2010, l'últim any en què va haver-hi un augment. En 4 anys, el nombre d'immigrants ha baixat en 4.209 persones. Aquesta tendència a la baixa s'explica per la crisi econòmica que ha sacsejat sectors on hi havia un important percentatge d'immigrants, com és el cas de la construcció. Molts d'aquests treballadors han hagut de tornar als seus països vistes les poques oportunitats per trobar feina en altres àmbits. A això s'hi ha d'afegir el procés de nacionalització de molts altres que fa anys que ja viuen a Espanya. Al districte segon s'hi acumula prop d'un terç del total d'immigrants de Terrassa. Són els barris de Can Anglada, Torresana, Montserrat i Vilardell. Els equatorians són el col·lectiu estranger més nombrós a Terrassa, però a la vegada el que ha viscut un descens més important els darrers anys. Un grup d'immigrants residents a Terrassa, però en situació irregular, han pogut avui demanar regularitzar la seva situació legal al país. I ho han fet sota l'empar d'un acord municipal que permet a les oficines de l'Ajuntament recollir les sol·licituds, tot i que l'administració central és la que té la darrera paraula. Són una cinquantena d'immigrants en situació irregular que viuen a Terrassa. No tenen legalitzada la seva situació perquè no tenen contracte de treball d'un any amb un salari igual o superior al salari mínim interprofessional o permís de residència, requisits indispensables segons la legislació espanyola. Però avui, 23 de febrer, entraran a l'Oficina de Ciutadania i Drets Civils o als centres cívics de Can Anglada i Can Palet per demanar regularitzar la seva situació. I ho faran emparant-se amb un acord de ple del mes de juny que demanava flexibilitzar les condicions per a la concessió i renovació de permisos de residència i treball per a persones estrangeres. Les oficines municipals només recolliran les sol·licituds i l'administració estudiarà cada cas abans de resoldre'ls. Si ellos tienen la voluntad para regularizar la gente, ok. Si no, todas las personas, el movimiento social, están dispuestos para organizarse y presionar hasta cuando conseguir los papeles. Es un derecho y con el derecho podemos hacer cualquier movida para responder a ese objetivo. Com a mesura excepcional, la Generalitat no cobrarà la taxa per aquest tràmit d'uns 20 euros només pels immigrants irregulars que sol·licitin legalitzar la seva situació aquest dilluns. A banda de Terrassa, l'acció també es repeteix a Martorell, Mataró, Cornellà, Santa Coloma de Gramenet, Granollers i Barcelona. En el seu moment, també Olesa i Abrera van aprovar mocions en el mateix sentit, tot i que l'acció d'avui la centralitzen a Martorell. Pàgina política, Iniciativa per Catalunya Verds vol que s'arxivi el projecte del quart cinturó i demana una ronda del Vallès. La formació ecosocialista considera que el tram Olesa de Montserrat-Viladecavalls és l'únic que té sentit que s'acabi i demana que el Ministeri traspassi competències i recursos per dibuixar la resta de connexions.
Iniciativa per Catalunya Verds qualifica l'anunci del Ministeri de Foment sobre la represa immediata de les obres del quart cinturó en el tram Olesa de Montserrat i Viladecavalls d'electoralista. I sobre les declaracions del conseller Santi Vila en aquest tema, recorden que ell mateix va dir fa un any i escaig que aquesta autovia ja no tenia sentit i que calia una ronda del Vallès. Reclamem sobirania per fer les vies que necessitem al Vallès Occidental i d'interconnexió entre les nostres localitats i, per tant, això ja no és un quart cinturó que ha de fer el Ministeri, sinó que això hauria de ser una ronda Vallès que es fes des de política territorial del govern de la Generalitat, que el Ministeri arxivi el quart cinturó, ens traspassi les competències i els recursos i puguem fer l'obra tal com cal per la gent de la nostra comarca i per les empreses de la nostra comarca. I el que no pot ser és que invertim quantitats exorbitants de diners en connexions viàries que produeixen molta més contaminació, deixant totalment de banda doncs, les connexions, l'orbital ferroviària, que aquesta sí que portaria competitivitat i aquesta sí que seria molt més neta i molt més eficient i molt més econòmica. La formació considera que aquest tram de 6,5 km, Olesa-Viladecavalls, és l'únic que té sentit que s'acabi i denuncia que el projecte està abandonat des de fa 2 anys amb ponts, murs i plataformes a mig construir. Sobretot que s'acabi el tram que connecta Viladecavalls amb Olesa de Montserrat. És un tram que realment donaria sortida al que és la connexió del Vallès Occidental amb el Baix Llobregat. La previsió del Ministeri de Foment és invertir 76 milions d'euros fins al 2018. Aquest any s'invertiran 12 milions d'euros que serviran per a les connexions a Viladecavalls entre l'autovia de la Bauma i la B40. Els pressupostos generals de l'Estat destinen 100.000 euros més per començar a treballar en la tramitació del tram Terrassa-Granollers de la mateixa ronda. I el Partit Popular de Terrassa segueix visitant els barris de la ciutat. Si la setmana passada era Can Anglada, aquest cap de setmana ha estat el torn de Campalet, on els populars han muntat una carpa per recollir queixes i suggeriments dels veïns i traslladar les propostes de la formació als ciutadans. El PP, encapçalat novament per Gabriel Turmo, proposa com a solucions per a Terrassa una immigració legal i ordenada, els mateixos drets i obligacions per a tothom i el respecte a les lleis i als valors propis. I marxem cap al barri de Xúquer. Aquest punt de la ciutat ha estat desmantellat un magatzem clandestí d'objectes sostrets a camioners. L'operatiu de Mossos d'Esquadra i Policia Municipal ha permès la detenció de 2 dones, membres d'un clan familiar. El local estava ubicat a la plaça de la Mediterrània. La investigació policial continua oberta. Els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal de Terrassa han portat a terme un operatiu policial que s'ha saldat amb el desmantellament d'un magatzem clandestí on s'ocultaven càrregues sostretes a camioners en àrees de descans de les autopistes catalanes i la detenció de 2 dones d'un clan familiar de Terrassa. L'operatiu es va fer durant la segona setmana del mes de febrer, quan els efectius de la Policia Municipal van ser alertats per testimonis que manifestaven haver observat moviments sospitosos de vehicles i persones en un magatzem de la plaça de la Mediterrània, on en horaris tant diurns com nocturns es realitzaven trasllats de diverses mercaderies. Després d'un dispositiu de vigilància del magatzem, la policia va detectar la presència de diverses persones extraient la càrrega d'un camió i introduint-la a l'interior del local. Davant de la sospita fonamentada que a l'interior del magatzem s'hi podien guardar objectes de procedència il·lícita, els agents hi van efectuar l'inspecció, localitzant importants partides de càrregues d'objectes nous, embalats, etiquetats i per valor de desenes de milers d'euros. Entre les diverses partides localitzades, els agents van recuperar un important carregament de cafeteres d'última generació, les quals provenien d'una sala a un camioner que va ser amenaçat per un grup d'encaputxats en sorprendre'ls saquejant el remolc del seu camió en un polígon industrial de Palau-Solità i Plegamans. Es dona la circumstància que mare i filla acumulen més de 30 antecedents policials per delictes majoritàriament contra el patrimoni. Les detingudes van passar a disposició judicial per posteriorment quedar en llibertat amb càrrecs. Presó per als 5 membres del clan familiar detinguts el passat dimarts 17 de febrer a Terrassa. Tots ells estan acusats de delictes de prostitució i detenció il·legal després d'obligar una jove a prostituir-se a la zona del Vallès. L'entrada a presó va tenir lloc després de prestar declaració davant del jutjat d'instrucció número 1 de Terrassa.
Agents dels Mossos d'Esquadra, en col·laboració amb la Guàrdia Urbana de Barcelona, van portar a terme un dispositiu policial a Can Anglada, al número 26 del carrer Mare de Déu de les Neus, i que es va saldar amb la detenció dels 5 membres del clan. La investigació continua oberta davant de nous indicis que relacionen el clan amb més víctimes d'explotació sexual. Dos dels detinguts ja havien complert penes de presó el 2009 també per tràfic d'éssers humans i delictes de prostitució. Marxaven pel carrer. Terrassa ja té el llibre blanc de la cultura, un recull de propostes de la cultura local. El llibre s'ha presentat oficialment aquest divendres al vespre durant la primera nit de la cultura que s'ha celebrat al Teatre Alegria davant representants del món de les arts escèniques i plàstiques, la literatura o l'audiovisual. Terrassa estrena el llibre blanc de la cultura, un recull d'idees que defineixen algunes línies estratègiques de cap on es dirigeix el futur cultural de la ciutat. El llibre s'ha presentat oficialment aquest divendres al vespre durant la primera nit de la cultura que s'ha celebrat al Teatre Alegria, un espai que s'ha omplert de representants del món de les arts escèniques i plàstiques, la literatura, l'audiovisual, la música o la cultura popular. L'acte s'ha encetat amb un original rap del Taler que ha donat pas a la presentació dels 5 eixos amb què s'estructura el llibre. Alguns representants dels 7 sectors culturals han exposat els principals dels 35 objectius i un centenar d'accions que recull el document. L'alcalde ha dit que l'acte no ha estat la simple presentació d'un llibre, sinó la reafirmació cultural de la ciutat. Perquè jo crec que aquest no és només un acte, un simple acte de presentació del llibre blanc de la cultura, sinó que és un autèntic acte de reafirmació cultural de la nostra ciutat, un acte per dir realment què som, què volem ser culturalment parlant. Tots els que esteu aquí ho sabeu millor que ningú, Terrassa és una ciutat desperta, una ciutat molt viva a nivell de cultura, una ciutat que compta amb un teixit associatiu molt potent en aquest àmbit, que compta amb infraestructures de primer ordre a nivell de París, de país que fa doncs, que siguem una gran capital en l'àmbit de la cultura. El llibre blanc de la cultura és el resultat d'un procés de participació que va culminar el 2013 amb el Congrés de Cultura. En aquest certamen hi van participar unes 400 persones que durant 3 dies van treballar unes 160 ponències de 9 sectors culturals. El resultat, el llibre blanc presentat ara que recull les accions a desenvolupar per la comunitat cultural. L'objectiu del llibre, fet amb un ampli procés de participació, és el de reflexionar i consensuar els reptes i les línies d'actuació del sector cultural a la ciutat per als pròxims anys. Una iniciativa del mateix Consell Municipal de Cultura de les Arts de Terrassa, creat l'any 2009. La colla del Bitxo del Torrent Mitxer ha celebrat 30 anys de cultura popular i ho ha fet amb diverses activitats, com ara el descobriment del monòlit del Bitxo. La colla del Bitxo del Torrent Mitxer la formen actualment una seixantena de persones. La colla del Bitxo del Torrent Mitxer ha celebrat aquest diumenge el seu 30è aniversari. Es tracta de l'acte inaugural commemoratiu de l'entitat. Al migdia s'ha descobert el monòlit del Bitxo, emplaçat a la zona enjardinada del carrer del Terque, on hi havia hagut el col·lector del Torrent Mitxer i d'on va sortir el Bitxo per primer cop l'any 1985. Des d'aquest punt s'ha iniciat una cercavila que ha acabat a la plaça de la Cultura. Allà mateix ha tingut lloc un ball de lluïment d'una desena de colles i entitats de cultura popular de la ciutat. Des de la colla del Bitxo del Torrent Mitxer recorda especialment dos moments claus en aquestes 3 dècades d'història. El primer Bitxo va sortir l'any 85, era una bèstia que amb el temps es va anar deteriorant, que era molt pesada, i vam decidir fer una primera rèplica d'aquell Bitxo que vam estrenar aquí a la Festa Major del barri l'any 1996, 11 anys després. Al cap del temps, aquella bèstia també pesava molt, era petita, tenia pocs punts de foc i tot i que ens agradava molt, pensàvem que si la colla havia crescut tant, el Bitxo també havia de créixer, que si el Bitxo estava a punt de fer 30 anys, el Bitxo havia de créixer. I aleshores vam iniciar un projecte per refer una nova rèplica. La nova rèplica, estrenada fa un parell d'anys, és molt més gran, té més punts de foc i li espera un llarg futur dins de la colla. Durant els parlaments, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha recordat els inicis de l'entitat. Un grup de joves que tenien molta il·lusió, tenien molta empenta i tenien molt entusiasme i que el que volien és fer feliç a la gent, que la gent s'ho passés bé, passar-s'ho bé ells també, però sobretot el que volien era apropar la cultura popular i tradicional de la nostra ciutat i del nostre país en els barris, en aquest cas en el barri de Poblenou, perquè aquests joves entenien i penso que segueixen entenent que la cultura és un element molt important de cohesió social i de vertebració dels nostres barris i de la nostra ciutat.
La colla del bitxo del torrent Mitger la formen actualment una seixantena de persones. El Museu Tèxtil ha donat aquest diumenge les pautes per confeccionar un vestit per la Fira Modernista. Ha estat, de fet, el tret de sortida, el camí que ha de culminar amb les activitats de la pròpia Fira Modernista de Terrassa del mes de maig. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha acollit aquest diumenge al matí la xerrada al modernisme, un estil que apassiona al voltant del patrimoni tèxtil de la ciutat. D'aquesta manera s'ha donat el tret de sortida al camí que culminarà amb les activitats de la Fira Modernista de Terrassa del mes de maig. La conferència ha servit d'introducció a l'època modernista i per analitzar l'estil que va predominar a la indumentària i als complements. Durant la jornada s'ha donat les pautes estètiques a seguir i els recursos que ofereix el museu per a les persones que vulguin confeccionar un vestit per la Fira Modernista. Pretén ser una xerrada motivadora per la gent que té interès pel tema o bé que es vol fer un vestit per la fira, que es vol confeccionar un vestit. Llavors els donem tota una sèrie de característiques de com era aquest estil i els expliquem també el museu com a recurs, és a dir, quines coses poden obtenir aquí al museu en quant a fonts d'inspiració, en quant a recursos que elles poden utilitzar, tant la línia que es portava, com els volums, com les decoracions, com els teixits. Els cursos d'indumentària, amb inscripció prèvia, apleguen una vintena de participants dividits en dos grups. Les sessions comencen aquesta mateixa setmana i s'allargaran fins a finals del mes d'abril, just abans de la Fira Modernista. Els calçots i la col brotonera han estat les protagonistes al mercat de Sant Pere aquest cap de setmana. Durant tot dissabte han estat moltes les persones que han volgut tastar i conèixer les característiques de la veritat del que es coneix com a col brotonera. Els calçots i la col brotonera han estat els grans protagonistes d'aquest dissabte al Mercat de Sant Pere. Aquesta varietat tradicional de col, que antigament era molt coneguda al Vallès, es va deixar de cultivar i només l'han conservada alguns agricultors en els seus horts particulars. Ara, a través de la Fundació Terrassenca Sant Galderic i la Fundació Miquel Agustí, es pretén recuperar el que es defineix com un autèntic tresor gastronòmic. És una col, és a dir, és la mateixa espècie, el que passa que s'aprofita una cosa molt diferent que la col s'aprofita les fulles, aquí s'aprofiten els brots laterals, de manera que són coses molt tendres, que tenen un gust molt més intens que la fulla de la col, que és molt aigualida, i a nivell de propietats nutricionals encara no ho sabem perquè no ho hem estudiat, però hi ha una col molt similar a Portugal que han vist que tenen moltes més propietats que la col típica. És un producte singular que creiem que pot servir als agricultors de la comarca per diferenciar-se en el mercat, i la idea és intentar agafar les cols antigues i posar-les a nivell del mercat actual, és a dir, que siguin productives, que siguin bones. Durant tot dissabte han estat moltes les persones que han volgut tastar i conèixer les característiques sensorials d'aquesta varietat. I just al mateix carrer ha tingut lloc la segona fira del calçot a Terrassa, un producte molt popular en plena temporada. Per fer una miqueta de festa, no? Ja ho vam provar l'any passat, va anar bé, i el que es tracta doncs, és que això del calçot es pugui tirar endavant, no? Promocionar-ho i a veure si... Encara que aquest any la venda és molt bona, el calçot, eh? Aquest any ha augmentat de preu i la cosa marxa. La jornada ha acabat, com no podia ser d'una altra manera, amb una calçotada a peu de carrer. Més coses, la fira de casaments Marry Me Terrassa ha exposat les tendències en noces, en casaments. Des de l'organització de casaments, la localització d'espais singulars, fotografia i vídeo, floristeria, vestits de núvia, assessoria d'imatge o bé una agència de viatge. Són alguns dels serveis que s'han ofert. La Masia Freixa ha acollit aquest dissabte a la tarda una fira de casaments. La iniciativa ha comptat amb un grup de diversos professionals que han exposat els seus productes amb les darreres novetats i tendències del sector. Des de l'organització de casaments, la localització d'espais singulars, fotografia i vídeo, floristeria, cocteleria, mobiliari, vestits de núvia, assessoria d'imatge o una agència de viatges són alguns dels serveis que s'han ofert. Que els nuvis de Terrassa i de la zona poguessin veure el que els professionals els hi podem oferir, professionals molt propers, vull dir, perquè a vegades veuen coses als posts o als blogs i realment que ho tenen molt més a prop del que creuen, que hi ha un producte molt maco, que hi ha molts professionals i que realment hi ha una alternativa a segons quin tipus d'esdeveniments o segons quin tipus d'estil també, era una mica la idea. La crisi sembla que no ha afectat a un sector que no deixa de créixer. De fet, l'any 2014 han augmentat sensiblement el número de casaments. Ha canviat la manera de fer. Hi ha casaments més petits, es busca més el fet m'ho faig jo i així potser em surt una mica millor, donen més voltes si tu vols les parelles, però quan es volen casar es casen igual, potser retallen en algunes partides.
La jornada ha anat acompanyada de la música d'Aisea Martí Artu al saxo i Arnau Gil a la guitarra. El Centre Comercial Segle XXI ha viscut aquest cap de setmana la segona edició de la Fira Firem. Durant els dos dies que ha durat, els visitants han pogut trobar paradetes d'artesania, productes naturals i activitats gratuïtes pels petits i famílies. Així, dissabte s'han fet tres tallers programats. Pel matí, origami pels petits i a la tarda, bijuteria pels grans. La Fira del Centre Comercial del Segle XXI ha estat organitzada per Firem i el Club Tres Generacions. La segona edició s'ha dut a terme després de la bona acollida dels usuaris d'aquest centre comercial. I en un altre punt de la ciutat, el casal de la gent gran del barri de les Arenes, al carrer de Farell, ha acollit aquest diumenge, al migdia, la festa del seu 20è aniversari. Un dinar de germanor ha servit com a acte central de l'aniversari organitzat per l'Associació de Gent Gran amb Empenta de les Arenes. La regidora de Promoció de la Gent Gran, Josefina Soler, ha assistit a la celebració de la festa i amb el seu discurs ha encoratjat i animat a la gent gran amb totes les activitats que s'hi fan al casal. Final d'infart i victòria in extremis del Terrassa Futbol Club en partit de la tercera divisió aquest dissabte al camp del Sant Feliuenc. 2-3, el Terrassa perdia 2-1, però pràcticament en el temps afegit li va donar la volta al marcador. Aquesta victòria del Terrassa, juntament amb l'ensopegada del Rubí, fa que el Terrassa ara sigui cinquè a la classificació, a 3 punts del quart classificat. El Terrassa Futbol Club torna a creure en el play-off. La jornada ha estat positiva per al conjunt de David Pirri, després de superar per 2-3 el Sant Feliuenc i veure com el quart, el Rubí, no ha passat de l'empat a 1 contra el Palamós. Els agarencs amenacen la quarta posició, ara a 3 punts. 3 punts que poden eixugar-se si guanyen el partit pendent amb el Cerdanyola. Dissabte, al municipal Les Grasses, no s'ha vist la millor versió del Terrassa, però sí un equip lluitador i amb mentalitat guanyadora, tot i les baixes que hi havia. A més, han disposat de les millors ocasions a la primera meitat, amb una triple ocasió amb rematada al pal de Gallego, un xut posterior de Batanero que refusa el porter i un rebuig que Montero no ha sabut aprofitar. La segona part ha començat amb una ocasió per a Josele, però ha estat el Terrassa el primer a marcar. Batanero aprofita un mal refús de la defensa del Sant Feliuenc per fer el 0-1 als 8 minuts. Però Cano, que feia poc que havia entrat al terreny de joc, ha guanyat la partida als dos defenses agarencs per fer l'empat poc després. Batanero, de falta, i Gallego, amb una rematada al lateral de la xarxa, han pogut fer l'1-2, però han estat els locals els que s'han posat per davant. Després de dues intervencions providencials de Sagarra, que ha evitat el gol, Josele, en una acció acrobàtica, ha fet el 2-1 a 4 minuts per al final. El Terrassa no ha llançat la tovallola i en el darrer minut Sagarra, a la sortida d'un córner, ha tornat a establir la igualada. I quan passaven 4 minuts del temps reglamentari, ha arribat el gol de Gallego, que ha desfermat l'eufòria de l'afició vermella. Supongo que para el aficionado se habrá divertido mucho, y lo habrá pasado bien las dos aficiones, y esto es lo bonito del fútbol, pero no es lo bonito para un entrenador, y yo a pesar del resultado no estoy nada contento. Estoy contento con la actitud, con las ganas, con el sufrimiento de mis jugadores, con creer en ellos, pero no podemos dar esa facilidad, sobre todo a balón parado, al equipo rival, y no estoy contento por eso. Diumenge, el Terrassa rep el Manlleu, equip que es troba en zona de descens. Una bona opció per optar al play-off. Satisfacció, doncs, en el futbol i també en waterpolo. La divisió d'honor, el Club Natació Terrassa manté les diferències respecte al segon classificat, que és l'Atlètic Barceloneta. Són 4 punts en aquests moments. El Natació Terrassa, però, va tenir problemes per imposar-se aquest cap de setmana al Catalunya. Al final, 8-11. I recordin, aquest divendres comença la Copa del Rei. El Club Natació Terrassa ha hagut de suar per superar aquest dissabte a domicili el desè classificat, el Club Natació Catalunya, per 8-11. Un parcial 2-4 en l'últim quart ha acabat donant la victòria als de Dani Nart, que es mantenen líders a la divisió d'honor amb 4 punts de diferència sobre el segon, l'Atlètic Barceloneta. El conjunt de Tato García s'ha posat 2-0 en els primers minuts, però els gols de Fran Sánchez han permès capgirar el marcador al final del primer quart, arribant-se amb 3-4 per al Natació. Al segon període només s'ha vist un gol, obra d'Agustí Periques, al contraatac, que ha permès als agarencs arribar al descans amb 2 gols d'avantatge.
Sergi Mora ha col·locat el 3-6 només iniciar-se el tercer quart. Semblava que el conjunt de Dani Nart encarrilava la victòria, però el Catalunya ha reaccionat molt bé i els gols de Sergi Trilles i Egedi Gabor han equilibrat el partit, establint l'empat a 7. El triomf s'ha decidit en els últims 8 minuts. Aquest cop el natació ha sabut circular millor la pilota i fer-la arribar als seus boies. Ivan Gallego, que ha acabat com a màxim realitzador del partit amb 4 dianes, i Ricard Alarcón han acabat sentenciant. La Lliga s'atura durant 2 setmanes perquè és l'hora de la Copa del Rei, a partir d'aquest divendres a la piscina Nova Escullera del Club Natació Barcelona. I en hoquei herba, l'Atlètic Terrassa ja comença a promocionar la Copa del Rei i de la Reina. Dissabte, a la plaça Vella, l'entitat de Can Sales ha organitzat l'Atlètic Hockey Show, una activitat oberta per als més petits. Tot i la pluja caiguda, durant el matí hi ha hagut una molt bona resposta per part dels aficionats. L'Atlètic de Terrassa ha volgut apropar l'esport de les TIC a la ciutat amb l'Atlètic Hockey Show. El lloc escollit no podia ser altre que la plaça Vella de Terrassa. Tot i la pluja, els més petits de la casa han pogut gaudir d'aquesta activitat oberta a tothom i també tenir a prop els seus ídols, ja que el primer equip de l'Atlètic de Terrassa ha estat present per poder compartir tècnica i secrets d'aquest esport amb els més joves. Aquest Atlètic Hockey Show ha estat emmarcat dins de tot un seguit d'activitats per promocionar la Copa del Rei de la Reina, que es celebrarà el proper mes de març a les instal·lacions de Can Sales. Ho estem fent pels nens petits, perquè aquests nens que passen per aquí, estan passejant, i que són molts els que ho han provat, i llavors, doncs, si podem incorporar-los a les nostres escoles, doncs, escolta, o sigui, crear afició perquè vinguin al club. Els clubs de hockey estem apartats del centre, eh? Jo crec que això és difícil i fa que la gent li costi molt pujar allà dalt, i llavors això és com un fre, no? I en canvi, doncs creu de la muntanya del Mahoma, no? Doncs llavors, si portem el hockey a la ciutat, doncs home, creiem que és una manera d'aconseguir això, que els nanos, doncs, a través d'aquestes promocions, ens vinguin a les escoles. La base de l'Atlètic també ha estat present, ja que els primers equips, cadets i juvenils del conjunt groc, han format part d'aquesta festa de l'hoquei, que també ha servit per ensenyar i apropar l'esport a persones que mai l'han practicat. La nostra idea és, bueno, apropar el club a la ciutat, ja que estem a les afores, després promocionar la Copa del Rei i de la Reina, que per nosaltres és un event molt important, que d'aquí 2 setmanes, doncs, el tindrem al club, i a més, doncs, bueno, doncs, d'aquí donant a conèixer el hockey a la ciutat de Terrassa. Ha començat ja el compte enrere per la Copa del Rei i de la Reina. El proper divendres es farà a l'Hotel Don Càndido la presentació pública del torneig del CAU. Symphonics ha estat el protagonista del segon concert solidari en benefici d'Oncolliga. L'entitat dona suport a persones en diverses fases del càncer i ofereix ajuda psico-oncològica i psicosocial. El seu president, Joaquim Gil, ha destacat la importància de col·laborar amb iniciatives d'aquestes característiques. L'Auditori de Terrassa s'ha omplert de gom a gom aquest dissabte al vespre per presenciar el segon concert solidari en benefici d'Oncolliga, la Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica. El grup vocal terrassenc Symphonics ha ofert un repertori de gairebé una hora i mitja repassant clàssics musicals amb l'objectiu de recaptar fons per l'entitat. Oncolliga dona suport a persones en diverses fases del càncer i ofereix ajuda psico-oncològica i psicosocial. El seu president, Joaquim Gil, ha destacat la importància de col·laborar amb iniciatives d'aquestes característiques. Ajudar partint de millor qualitat de vida, no solament als malalts, sinó als familiars, durant el procés de la malaltia del càncer. Al llarg de la malaltia, la persona que està afectada de càncer no solament pateix el patiment físic d'ell personal, sinó que té el patiment familiar, el social, el laboral i del seu entorn que va. A vegades no solament hem d'atendre el malalt, sinó els familiars, pare, fills, perquè no saben ben bé com actuar davant d'una malaltia d'aquestes en funció del tipus de la malaltia. Aquest concert s'emmarca dins el programa d'activitats d'Oncolliga, que al llarg de l'any n'organitza diverses. Col·labora, per exemple, amb la Mitja Marató de Terrassa o el Pícnic Jazz, entre d'altres. Doncs bé, amb aquesta informació tanquem edició. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet. Que vagi molt bé. Bona tarda.